ja hi ha pel·lícula aquí? Sí, ja hi ha pel·lícula. Vale, funciona? Grava? Sí. Grava? Vale, Va! Sí. Va la bona, Sí. Vinga. Doncs sí, aviam, banyolins i banyolines. Us vull donar un missatge, i no precisament d'alegria, sinó més aviat un missatge lamentable. Com ja sabeu, el jovent que tenim aquí a la nostra ciutat no tenen educació ni cultura i són una colla de papanates. Uns ximplets que ni respecten els descans de la gent gran i amb el seu xumba-xumba i el seu xivarri pels barris que fan sempre a la meitat de la nit és que no es pot aguantar. Oh, i espera't, perquè el pitjor de tot, el pitjor, és que quan al matí vaig a comprar el pa, a les botigues i als carrers només se senten olors de pixats i trobo tampolles per terra i els nens s'hi poden fer mal. Això no pot ser. Estic molt indignada. Així que, per venjar-nos d'aquests joves maleducats, hem raptat aquesta mascota i ja veureu ja quina festa que farem. No fareu res!